dins d'un sol que mai no es pondrà. Puja i vine, puja i vine, puja i vine a un món nou! Món nou! Benvinguts a la veu dels Nakama, el podcast on la passió per One Piece crema més fort que el foc. Em presento, sóc en Sabo, i mentre el foc de One Piece en català continuï cremant, jo us guiaré en el camí. Molt bones, Nakames, què tal? Com esteu aquesta setmana? Espero que no us estigueu morint de calor, perquè la veritat hem patit força aquesta setmana. Recordem que estem a la setmana de la velada, i vosaltres ja sabeu qui ha guanyat tot, sabeu aquestes coses. Igualment, nosaltres no sabem res, per tant us ho recordo. Sí que és veritat que, bé, tenim el Llest Casparià, que segur que ens ho farà arribar. I res, aquesta setmana la veritat que tenim una tripulació una mica reduïda. Vale? No tenim el Marc, no tenim en Chopper, no tenim en Llesques, però tenim el Franqui. Què tal, Franqui? Com estàs? Bones. Bueno, ens han separat, ens han fet un cuma. Literalment, eh? Uns a Sevilla, els altres a Barcelona. El Chopper, que no sé si s'anirà a Zaragoza o no, al final, és que aquest home corre tant o més que el Llesques, al final. Mare meva. Què, com estàs, Pol? Bueno. Jo bé patint de calor, és que no suporto. Jo, sabeu? Jo sóc com un bombó, o sigui, en el sol em derreteixo. És que no aguanto. Em fons, saps? Això et fons, saps els bombons aquests al sol? Sí. Doncs això, és que jo, vamos, no aguanto. Però bé, la veritat és que estic força motivat, pel capítol de la manga aquesta setmana, ho estàvem parlant abans, i bé carregadet, No, sí, l'he met una mica per sobre i... Uau, vaya liada. Sí, però a més això és que crec que tinc una funa també aquesta setmana. No, mira, que... Perfecte. O sigui que, ja veieu, som poca gent, però aquesta setmana el programa vindrà força carregat. No fonarem en Chopper, òbviament, però alguna cosa així semblant. I res més, què fem? Anem cap a les notícies ja? Va, et sembla bé? Allà on hi ha moviment, hi ha foc. I ara, entrem a les notícies. Abraço la feblesa com si fos el meu germà. No sé que així m'ajudarà a poder volar més alt. I si en pensar-m'ho m'acabo ensacfranant el sacrifici... Doncs bé, Nakames, aquesta setmana us portem un parell de notícies, ja que hem estat 2 setmanes sense fer les notícies, ja que la setmana passada vam tenir un convidat molt guai, que per cert, si no heu escoltat el capítol de l'Ivan Canoes, que és l'anterior a aquest, que és la veu d'en Dragon, d'en Beppo, d'en Drake, és que és brutal, o sigui, us recomano veure el 100%. Però bé, ja que estem a les notícies, us anem a informar d'un parell que segur que us heu assabentat. Però bé, la primera és que el passat dimarts... mira, tenim en Chopper per aquí. Estem a les notícies, continuem dient que el passat dimarts es va morir l'autor de Rovelló, Josep Vallverdú, després de 103 anys, pobre home. I bé, recordar això, que va ser l'autor d'en Rovelló, ja sabeu, una sèrie que segur que molts hem compartit, que molts hem viscut amb ella. Ja sabeu que és aquest gosset que es diu Rovelló i que té moltes aventures i tot. I no sé, Chopper, tu la vas arribar a veure, aquesta sèrie? De veure no, però conèixer de vista la conec, bueno, perdó, m'he quedat tancat al lavabo i acabo d'arribar ara. Mare meva, tancat al lavabo, com se fa això? Ai, No sé. bueno, Són coses que poden passar, és com quedar-te tancat a l'ascensor. ja sabeu, notícies d'aquesta setmana. En Chopper es queda tancat en el lavabo. Espero que no hagis patit gaire, tio. Joder, no? No, no sé què collien a la porta, que no es girava, la manilla no es girava i mira. Mare meva, pobre Chopper. Ai, doncs bé, continuem amb la següent notícia. Bueno, pues... I és que... Què passa? Què passa, Franqui? No sé si dir-la tu, dir-la jo. Ja la dic jo i ara la comentem, d'acord? Vale. Aquesta setmana va ser el 29 aniversari de One Piece. Ja sabeu que se celebra el 19 de juliol.
d'acord? I llavors què va passar? Que aquella setmana van treure la Jam número 33 del 2026 amb una carta especial i ja sabeu que molts revenedors la van voler comprar, però bé, la Jam ha tret una mesura implacable per anar contra de tota la reventa per això de la carta, i és que la gent que havia reservat la revista online per llegir-la amb el mòbil també tindrà dret a la carta i al final hi haurà més de 500.000 reimpressions. Collons. Com veieu aquesta mesura de la Jam per anar contra aquesta gent que fa amb la reventa? Ho veig bé. Sí? Jo, Com a al fi... persona col·leccionista, ho veig bé. Sí, jo al final, per exemple, m'interessava aquesta Jam perquè era l'últim capítol d'una obra que es diu Blue Box, i al final doncs és això, és l'últim capítol d'una obra i com a molts fans doncs ens interessaria tenir aquesta Shonen Jam. Però la veritat que el preu al qual van pujar la revista només per aquest capítol final doncs és força lamentable perquè està en reventa a partir de 40-50 euros. Per Quan una... veure... Per desgràcia... Ai, perdó. Ho vam veure aquest manga a Barcelona amb el Funko de la Pudding. Ostres, sí. No sé si la gent se'n recorda, però bàsicament al Manga Barcelona va haver-hi un Funko exclusiu de la Charlotte Pudding i era exclusiu del Manga Barcelona. De fet, aquí a Espanya crec que només es va vendre ja i què eren? 2.500 copies? No, 8.500. 5.000. Sí, segur, jo crec que eren 8.500. Bueno, un número X, no? I què passa? Que el primer dia ja va anar-hi tota la gent i es va esgotar. I els altres dies no hi havia cap mena de Funkos. De fet, estava un stand de Jono Media que si el Funko tu t'acostava 20 euros, allà el tenien en reventa 80. Joder. I això... No parlem millor de la botifarra que els hi vaig fer quan em van dir el preu. No parlem d'aquest tema. No, i després quan el vas tenir... Bueno, el vam tenir, doncs llavors ja sí que va ser riure, la veritat. Però bé, experiències que es queden en el Manga Barcelona. Que de fet, recordo que ja han sortit les entrades a la venda del Manga Barcelona. Han anunciat més convidats, bé, editorials més petites com Distrito Manga, com... quina més? No sé, algunes editorials més petites també han anunciat convidats. I llavors sí, us recomano molt que mireu la web del Manga Barcelona i aneu a veure quins artistes hi van, quins mangakes i tota aquesta informació que podeu tenir disponible al Manga Barcelona. I nosaltres esperem aquest any tornar-hi a estar, ja veurem de quina forma, però estaria guai repetir, no? Jo tinc ganes, d'aquest any. Jo tinc moltes ganes, bueno, més perquè res, per poder estar tots junts. Que maco! No sé, jo tinc ganes... Encara, o sigui, si teniu alguna idea, alguna proposta que creieu que podríem fer o alguna cosa que us agradaria que féssim, com portar X actor de doblatge a fer una xerrada, fer una xerrada de One Piece en general, o fer una quedada, o coses així, deixeu-nos-ho en els comentaris. A nosaltres sempre ens mola també llegir-vos els comentaris. I això, si teniu alguna proposta o alguna cosa que us molaria que nosaltres féssim, tot i que sigui boja, com per exemple, porteu a la veu del Rufi a la veu d'en Zoro perquè fem una foto. Doncs qualsevol xorrada d'aquest estil també ens val. O sigui que ens podeu deixar un comentari i nosaltres ho tindrem en compte. Espera, sisplau, abstenir-vos de dir formes de cuinar en Chopper. Nosaltres no fem un show cooking al Manga Barcelona. Fem xerrades, fem cajuts, fem el que voleu, però hi ha la part de cuina que ja us fan degustar sake, us fan degustar menjar, el que voleu, mochis, aneu cap allà, però Chopper no. Hem de cuidar en Chopper. Sí, no volem que en Chopper i l'Auna-chan acabin al forn. Vale? Parlant de l'Auna-chan, me vaig quedar sense el peluche, a veure si aquest any el tornen a vendre. Home, segurament sí, no? Què penseu? Jo del pillo de una. Estaria guai. Doncs això, dit això, ja sabeu, si teniu alguna proposta o alguna cosa, ens podeu escriure tant per Instagram com per YouTube, iVoox, on esteu escoltant això, com a Spotify també. Digues? Fem una capseta Podem fer una capseta, pujar les stories i dir què us agradaria veure al Manga Barcelona fet per la Udals Nakama. Més endavant, perquè primer hem de parlar unes cosetes. O sigui, s'han de parlar cosetes, aquesta setmana hi haurà moviments, vale? Hi haurà uns quants moviments, també tema doblatge de One Piece, s'estan movent coses,
I això, sí, jo crec que hi haurà forces notícies que sortiran d'aquí poc. Però bé, no podem dir res. Si vosaltres, top secret. Dit això, algú més té alguna altra notícia, alguna cosa a comentar? Pues no. Doncs què us sembla si ens movem cap a l'episodi del manga, vale? El camí continua entre flames. Entrem a la review. Primer anem a comentar la portada, que la veritat és força especial, perquè a mi m'ha sorprès aquesta portada. O sigui, la portada és una petició d'una persona que es diu Toshika Zo, i es tracta de 3 monos savis sentats en estil Seiza, que és un estil així japonès, sent castigats per la Nami després de fer una entremaliadura. I bé, jo crec que és una referència clara a un joc que s'ha posat de moda últimament, que es diu Bomb Banana, i ja sabeu que és d'un joc en el que jugueu 3 persones i sou 3 monos, que heu de desactivar una bomba. Un és sordo, l'altre és mut i l'altre és sec. I doncs aquí, en la portada d'aquesta setmana, la Nami està reganyant els 3 monos i es veu clarament que un mono és en referència a en Zoro, no? Al final té la cara d'en Zoro, té 3 katanes i es tapa la boca, com dient que és mut. Tenim el mono del mig, que és el Ruffy, que bàsicament és sec perquè s'està tapant els ulls i ell s'està fotent de riure. I després tenim el mono del Sanji, que jo crec que ha passat de ser sordo, perquè s'està tapant les orelles, a ser sec, perquè literalment només està mirant a la Nami i amb els ulls en forma de cor. Això em recorda molt als emojis aquell que dels 3 micos. Sí, clar. No, i a més em fa gràcia una cosa, perquè de fons es veu com que tota la roba que havia penjat la Nami està plena de fang i és com, escolteu, els 3 monos aquests se'ls ha explotat la bomba, eh? Jo diria que més que sang és sang. Fang, no? Fang. Sang. Sang de què? Però imagina't que els 3 estan com ferits. Vols dir? O sigui, es veuen que tenen brutícia a sobre, però no es veuen ferides. Sí. M'ha semblat com si fossin ferides. Ferides de què? La Nami els ha rebentat? No, la Nami els ha fet un peluego? No. Per exemple, el Luffy, no et recorda algo, el que té al mig? La ferida que li han atravessat. Bueno, o sigui, dius que poden ser les ferides que tenen ara mateix a Elbaf? Sí, podria ser. Ostres, parlant d'això, la veritat que em fa molta ràbia, perquè aquesta setmana, bueno, la setmana passada a xarxes, va haver-hi molt de moviment per dir que si Oda havia generat tensió amb l'escena final en què Imu travessava el Ruffy. I jo penso, tensió? Però què us ha d'importar si genera tensió o no? Vale? O sigui, realment nosaltres ja sabem que el Ruffy no morirà. Sabem que el Ruffy doncs, és el protagonista de ser rei dels pirates, sabem òbviament que no morirà, però tensió, òbviament, Oda ens deixa en tensió per saber què és el que passarà, per saber deixar-nos amb un cliffhanger i dir, ostres, no sabem què és el que passarà, hem d'esperar una setmana, perquè a més la setmana passada va haver-hi un hiatus, doncs ens deixem aquest cliffhanger, no? Sí. Però tensió, crec que tensió és una paraula molt rara i crec que això només és buscar polèmica, no? Jo crec que tensió no és la... Jo crec que era normal que alguna cosa passés, sent Imu el rei del món. I és que ja se veia que el Luffy ni el Loki tindrien res contra... no podrien fer res contra ell. Pues que ni però clar, això de dir... O sigui, jo crec que és una forma de buscar polèmica, començar a dir si Oda és capaç de crear tensió o no. Òbviament, tensió hi ha tot arreu. És com dir, One Piece és polític? Sí, i política a tot arreu, doncs tensió igual. I més en un moment en el que hi ha una persona que està apunyalant el Ruffy. No, és com dir, My Hero Academia és d'herois, no, si vols és de... És d'elefants, no? Sí, clar. És que també no és el primer cop que fa tensió. Òbviament. O sigui, Oda cada 2 setmanes o 3, abans de l'hiatus, sempre en genera tensió. No, a part d'això, per exemple, un exemple va ser quan va separar els Barret de Palla. Sí, clar. L'arxiu de Sabaody. Allò va ser un dels moments més tensius que podia... Perquè no sabies què havia passat a més, si havien mort, si no sé què...
va traumar molta gent aquí. No? Jo me'n recordo de veure AMV, sabeu, Anime Music Video, de dir, aquest és el final de One Piece, i veure com el separen a tot Déu, i jo quedar-me, què? Però si One Piece encara segueix en emissió, com que final? I llavors va ser quan em vaig ficar en el dia i tal, i ja vaig saber que jo era fals, que bàsicament era voler muntar un clickbait, no? Però, joder, la veritat que és una mica descol·locat, i jo crec que al final hi ha polèmiques per xarxes relacionades amb One Piece que no tenen cap tipus de sentit. Ja, sí, és que és... La gent se queixa per queixar i no sé, I clar. és flipant. Exacte. Doncs bé, Franqui, tens la recapitulació de l'últim capítol? Sí. Doncs vinga, tot teu. Anem cap al capítol. On ens vam quedar a l'episodi 1188. Exacte. Ens vam quedar que el capítol començava amb l'enfrontament del Luffy i l'Imo. On l'Imo recordava el Joy Boy a través del Luffy. Com a pràcticament tots els personatges que han conegut a Joy Boy, el Luffy els hi recorda. Tots. Van tenir un feroç enfrontament, on l'Im era clarament molt superior al Luffy, però molt. Anant al final del capítol, perquè pràcticament tot el capítol és un enfrontament entre ells dos, es veu com l'Im invoca una espasa anomenada Nihilidad, on atravessa el Luffy dient-li que el Joy Boy no és tan dèbil. I ara passem al capítol 1189. 1189, sí. El capítol 1189 es titula El rei del món i comencem on ho vam deixar, amb el Luffy rebent la punyalada d'Imo. Després del cop, Imo, amb la mateixa espasa, clava el Luffy a una branca i el cop ressona per tota Elbaf. El propi Usopp, en sentir-ho, es gira i es preocupa pel Luffy. I tot i que la Nami li diu que no hi ha cap raó per la que el Luffy no estigui bé, en Jimmy li diu que pensi que el rival del Luffy és el que va derrotar el Loki, fent que el propi gegant s'enfadi, ja que encara no ha estat derrotat, segons ell. A més, el Jimmy nota com el haki del Luffy s'ha debilitat de cop. A l'altre costat, el Frank i el Brook intenten parlar amb la Gunko, que ja ha estat descongelada del tot, però sembla que no respon a cap estímul. Tot i així, l'Usopp i el Ragnar no se'n refien i estan observant-los de prop, a punt per atacar per si passa qualsevol cosa. Tot d'una, cau un vaixell del cel a sobre d'ells. Dins del vaixell es troben la Gerd i el Hairudin, els quals no han rebut cap dany al caure gràcies al Chopper i al seu War Point. La Gerd immediatament es posa a curar el Loki, qui està en mal estat, cobert de sang, i els hi pregunta als altres gegants què han vingut a fer allà. El Hairudin recorda el que li ha dit el Jarul. Salvar els nens és una solució temporal, però el que ha de fer és anar amb el Loki per ajudar-lo, ja que el seu rival ha d'estar per sobre del Consell Mundial. Així que, un cop acabat aquest mini-flashback, el Hairudin li pregunta al Jarul si sap qui és aquell home. El Loki li diu que probablement sí. Canviem d'escena i tornem amb el Luffy i l'Imo. Imo treu de la seva aureola una altra espasa que devora la força vital i es pregunta quantes més punyalades suportarà el Luffy abans de morir. Abans d'això, però, es burla del nom del Luffy i dels seus dos germans amb cognoms diferents. A més, un d'ells assassinat per l'armada i l'altre que comença a destacar dins l'exèrcit revolucionari. Un cop ha clavat aquesta burla, li clava també l'espasa pel pit. Parem aquí per comentar el que ha succeït, perquè han passat un parell de coses força curioses, no? Què voleu comentar primer? Jo tinc curiositat de saber el que diu de quantes espases pot suportar el Luffy i això vol dir que el Joy Boy original li va tindre que clavar no sé quantes. Això està clar. Això està clar, al final... Bueno, no ho sé, No, però si no ho sé, perquè si li va costar tant... No ho sé, bueno, és que mai no sabrem si li va costar molt o no derrotar-lo, però jo suposo que sí. Perquè si... encara no sabem... Perdona, digues? Perquè si li tenia tanta... Si li va tindre tanta por quan va notar el haki del Joy Boy original, això vol dir que les va tindre molt canutes per derrotar-lo. Jo crec que Imo aquí l'està cagant molt. O sigui, no pots fer enfadar el Luffy i a més burlar-te dels seus dos germans. No. Exacte. És L'estàs cagant moltíssim.
Exacte, és el pitjor que pot haver fet. Mhm. I a sobre, I és burlar-se que- del seu propi nom. Clar, A part del se'n seu burla germà. del seu nom Monkey D. Rufy. O sigui, aquí només faltava que s'hagués burlat també del seu avi i dir-li, mira, tinc el teu avi menjant de la meva mà, perquè és membre de l'armada. Us imagineu? Jo crec, després d'això, pot ser que el Luffy activi algun poder latent de la fruita, d'alguna... No sé per què, però jo crec que en algun moment tindrà que fotre algun power-up. Jo ho comentaré al final, aviam què pot passar, però... Digues, Chopper? Jo tinc una idea respecte a això que ha dit el Frank, que un poder. Mhm. És una mica portòria, però també m'ho deixo per... A veure com acaba el capítol. Ho comentem després. Ara bé, jo crec que hi ha un parell de coses més a comentar, ¿vale? Primer, comentar que el Jarul sembla ser que se'n recorda cada cop més de les coses que ha succeït, ja va ser capaç de dir tot un flashback, doncs ara també comenta més coses, ens van deixant coses més per l'aire. Després veiem com el Loki segurament s'anirà recuperant, no? Tenim Sí. el Hyrudin, que també està per allà, que també pot ajudar. Perquè el Loki se recupera ràpid, bastant més ràpid que una persona normal, perquè a part té una fruita mítica, una Zoan mítica. Sí, sí, mitològica, sí. És que a més està super totxo. O sigui, Sí. veurem aviam què. I jo volia comentar que al final, o sigui, no sé si us esteu donant compte, però el Ragnir està tenint el mateix comportament que l'Usopp. O sigui, estan l'Usopp a preparar per atacar per si l'Agunko fa algun moviment estrany, però és que a més és que el Ragnir també està allà amb ell. O sigui, pot ser que notem una mica de química entre aquests dos personatges per poder col·laborar junts en el futur. Home, s'ha de dir que l'Usopp sempre ha tingut molta química amb els animals, mira el Chopper. Ha sigut per exemple, a la Basta, que els dos van tindre molta... van tindre un enfrontament conjunt. Jo crec que l'Usopp sí li donen bé els animals. Sí, segurament, sí. Perquè I a més- que em fa gràcia quan veus el Ragnar al costat de l'Usopp, que l'Usopp sembla un enano. És que literalment sí, eh? No sé si el Ragnir es podrà comprimir o fer més petit, aquest Ratatosc, però molaria molt, m'agradaria molt que anés amb l'Usopp. A veure, ja anirem veient, però la veritat és que li veiem molt de futur, no?, en aquesta relació. Després, tema Chopper, que per fi torna a ser útil després de molt de temps, i amb el seu Warpoint doncs, ajuda que el Hyrudin i la Gert no es facin mal, després de caure amb aquest vaixell. I després, jo crec que res més, ja hem comentat una mica tot. Sí que és veritat que la cara del Rufy quan Imu menciona els seus germans és una mica de què dius, prepara't perquè te donaré una hòstia que... Vamos. Jo també volia dir una altra cosa, que és, parlant del Jarul, jo crec que el Jarul ho deu recordar tot, però el tio s'ha fet el tonto. No, és que va perdre la memòria per allò, és un guionazo d'Oda. Que a veure, ja veus tu l'explicació, però... Sí, però és que, per exemple, fa uns episodis abans, saps? Ell recordava el que havia passat realment amb el Loki. Jo suposo que se deu fer una mica el tonto. Saps? Que sembla que no vulgui recordar res, però ho recordi. Sí, sí. Per cert... Bueno, digues, Chopper, digues. No, comenta tu primer, ara... Vull comentar que em sembla curiós que el nom de l'espasa que utilitza Imu per atravessar-li per segon cop el pit al Rufy es diu espasa del déu del mar. És Vols dir que no curiós. està feta de Kairoseki? És que podria, però és que Imu mateix no podria utilitzar els seus poders amb aquesta espasa. Jo crec... Podrien ser espases que perteneixien als antics reis, antics déus. Per exemple, No l'espasa sé. del rei del rei de l'aigua, per exemple, el rei del mar, i perteneixia a aquí deu ser que l'Ima el va matar o jo què sé. No, ja ho comentaré més tard perquè mencionen al final el tema de les armes.
però joder, se'm fa curiós que es digui espasa del déu del mar. O sigui, té pinta que deu ser de les illes Gyojin, o què? No ho sé. No sé. Bueno, anem a continuar l'episodi perquè té un parell de punts més interessants, d'acord? I és que ara tornem amb el Loki, que resulta ser que recorda amb un flashback el dia que el Hara les va morir. Aquell dia, el Loki li va dir al Gavan i al Shanks que amb el poder de la seva fruita aniria a venjar-se per l'honor del seu pare i els soldats que s'havien mort. El Shanks, però, li va dir que ho pensés bé, ja que el govern volia apoderar-se d'Elbaf. I l'objectiu final no era aquest, sinó preparar-se per una guerra. Per molt que vulgui venjar-se, a qui aniria a matar? Al govern mundial? El Shanks li respon que qui volia manipular el seu pare era el propi rei del món. El poder d'aquest rei és incommensurable i no aconseguiria res anant a Terra Sagrada per això. És més, si de veritat es pogués fer alguna cosa, ell ja ho hauria fet. Tornant al present, el Loki afegeix que ja fa uns anys que va sortir del país i tot i així mai va poder arribar fins a ell. Si ara qui ha vingut a Elbaf és el veritable rei del món, és l'oportunitat perfecta. El Hayrodin li diu que ell no té cap objecció i també es vol venjar per la sang del seu pare. La resta es troba pensant sobre el que ha dit el Loki i els hi costa creure'l, però el Brook sembla ser que s'ho creu, ja que el Ragnir va congelar algun perquè era perillosa, però el Brook sap que ha estat manipulada per algú. I al final és com una filla per ell, fent que el Ragnir es confongui perquè no sap ben bé a què es refereix. De sobte arriba la Robin i, juntament amb el Saul, li demanen al Chopper que vagi a la biblioteca a ajudar-los. Parem aquí abans d'anar al final del capítol, perquè aquí també tenim un parell de punts guais, no? Primer, tema flashback, que al final veiem que segurament en Shanks té un pla. Té un pla, no sé fins a com de gran serà aquest pla, però sembla ser que ell és el primer interessat en derrotar aquest rei del món, a derrotar Imo. Jo el que no veig és... Hi ha en un punt on el Loki va agafar molta ràbia dels Shanks. Perquè, per exemple, quan es van conèixer el Luffy i el Loki li deia és que el Shanks no sé què, no sé quanto... Sí. I no sé, jo no en cap moment veig... Franqui, recorda una cosa. Després, el Loki va sortir a la mar. I se sap que és que en Shanks va retornar el Loki a Elbaf i el va apressar. Va ser el que el va lligar a l'arbre. Ah, vale. Per això li té tant d'odi. Però en aquell moment ell no sabia res. Jo suposo que el Shanks ho devia fer d'alguna bona manera perquè el Loki no acabés mort. Home, clar, perquè al final sabria que ell, anant a Terra Santa, encara l'agafarien d'esclau. Ja. Entens? No, això sí. I, Però amb l'Oter que és el Loki no ho va entendre. clar, el Loki realment, ell sabia que el seu pare algú l'havia manipulat i s'havia tornat supertotxo mig dimoni i necessitava, doncs, mentalitzar-se. Al final és la típica persona que fa les coses sense pensar. Ara veiem que els dos germans estan junts a la mateixa causa. Que ja és molt. Que el Hayrodin segueixi el Loki i que el Loki segueixi el Hayrodin. Però jo suposo... També és normal. Després de descobrir la veritat que el Loki realment no era la persona que molta gent deia, Sí. que resulta que era tot el contrari, Sí. pues suposo que devia xocar amb el Hayrodin i el Hayrodin pues, suposo que devia entendre, hòstia, pues va passar això, no va tindre més opció, i després i no sé si ells es van enterar de que el Loki va cremar el poble De la ja, sí. perquè van matar la... no recordo la mare... Ida. Sí, a la Ida. Uh-huh. Jo crec que per això, ara jo crec que el Hayrodin l'ha mig perdonat o l'ha perdonat. Uh-huh. Segurament. Jo el que vull veure és una redempció o una unió dels dos germans en forma de lluita. M'amolaria molt veure en una lluita que fessin com un cop conjunt, estil Dorri Brogui, sabeu? Una cosa així. Quedarà una mica raro perquè el Loki li treu com Li treu bastant. Li treu com 50 caps. O 50 metres. Però sí, la veritat és que sí. Però jo crec que em molaria molt. Sí. Seria molt guai. L'únic que
Jo crec que a partir d'aquí és un punt d'inflexió d'Elbaf. És un punt d'inflexió en el sentit de qui governarà Elbaf. Segurament sí que al cap de tot pugui ser el Jarul, però ells dos seran els monarques, al final, són els successors, són els reis, i en part el Hyrule ja és el capità dels nous pirates guerrers gegants, i Jo crec que el Loki... jo considero que el Loki, com es diu, per la cara al públic, Loki és com el rei, perquè és com és el gegant ancestral. Jo crec que per tradicions normalment seria ell. Però Per tradicions. Què? Per tradicions? Sí, el típic de que un príncep s'ha de casar amb una princesa, no sé què, no sé quantos, el que li va passar al Harald, que es va tindre que casar mig obligat amb aquella dona. I, pues, Però recorda que el Hyrule és el gran. no, sí, però moltes vegades passa que aunque siguis el gran, moltes vegades el que mana és la sang o no sé què. No sé, jo veig tot el contrari, Sincerament crec que això que el Hyrule serà el futur rei, i crec que el Loki parlaria molt d'una possible redenció seva de deixar que el Hyrule sigui el rei. I jo crec que serà així, que ell li donarà suport. O sigui, cada cop ho veiem més clar. I crec que el Loki apuntarà més alt. Pot ser que canviïn papers. Podrien canviar papers. El Loki es tornés el capità dels nous... Per què? No. No ho sé, no t'ho arribo a veure. O sigui, potser que sí, crec que el Loki acabarà formant part d'alguna expedició o potser dins d'això, de la tripulació pirata, però al final el Hyrule serà el rei de tot. No. Però jo me referia en el tema... Pot ser que passi això, que és el més segur, però jo deia el tema de tradicions. Però... Tradició, aquí ara mateix no té res a veure, perquè la gent que formava part del Consell, que anava a menjar-li el cap al Harald, aquests ja estan al 5è barri. Vamos, aquests ja estan amb la cuina. Perquè et facis una idea. I després comentar una cosa, i és que per què necessitarien la Robin i el Saul que vagi el Chopper a la biblioteca? Jo tinc una proposta. I és que recordeu, qui està a la biblioteca? Qui hi ha? El mussol. El mussol, en Biblio. I el Chopper pot parlar amb els animals. Exacte. Us imagineu que van a la biblioteca a parlar amb en Biblio, a demanar-li quin pot ser, o si sap, quin pot ser el punt feble d'Im? Ostres! Ens explicaran ara història d'aquests 800 anys, justament enmig de la baralla del Rufián amb l'Im? O que parli amb el Ratatosc. Bueno, no crec que influeixi gaire. Escolta, pensa que el Ratatosc deu portar ja 800 anys viu. Franqui, el Ratatosc aquí no pinta res. Ara mateix qui té tota la informació és el Biblio. Ja. I al final... Perdona, Chopper, digues. Tranqui. Si el Chopper fa això d'acabar amb el Biblio i de cop tenim un dels millors recaps de la història de One Piece, ja me l'esteu valorant, Ja me l'esteu valorant. Home, una miqueta, no? Al final, si ell fa d'intermediari, no? De traductor, almenys ja haurà trobat una utilitat. És una mica com el Ferran Torres al Mundial, doncs el mateix amb el Chopper. Descobrim el punt feble de l'Im gràcies al personatge més inesperat. Però en Ferran Torres és un tauró, en Chopper és un peluix. Bueno, ja m'entens. Sí. La veritat que molaria molt. Jo crec que serà això, serà 100% per parlar amb en Biblio. Jo crec, Almenys fa pinta, perquè no hi ha res més allà a la biblioteca. Per tant, jo crec que això. I res, anem cap al final de l'episodi, d'acord, si us sembla bé? I ara després anem amb les teories que tenim, d'acord? I bé, tornem ara amb l'Imo, qui torna a treure una nova arma i li diu al Ruffy que aquesta vegada no quedarà tot amb una ferida. La nova arma es diu Destral de Xintian, és a dir, Destral del Càstig Celestial,
Canviem d'escena un moment i anem a l'aldea de l'oest, on el Zoro està lluitant contra els Somers, qui també té una nova arma otorgada per Imo, l'espasa de la ira. El propi Somers li diu al Zoro que fa 800 anys, els 19 reis que van crear el món van jurar igualtat i van clavar les seves armes al voltant del tron buit. Tant l'espasa del caos com l'espasa del no-res i l'espasa del càstig diví Nèmesi, que ja havíem vist, a més de la lança de Longinus, que ara du el Killingham, l'espasa del record Estigma o l'espasa Muramasa. Totes aquestes són armes que van governar el món fa 800 anys. I ara, Imo amb el seu Maki, que recordeu que és aquest Haki fosc, les ha reviscut i donat als seus seguidors. El Somers li diu al Zoro que a la família Shepherd els hi pertany la Gram, l'espasa de la ira. Mentrestant, el Killingham li ensenya al Sanji l'arma de la seva família Rimotchifu, Longinus, la llança del mandat sagrat. D'aquesta forma arribem al final del capítol on Imo es disposa a clavar-li l'última arma al Ruffy mentre li diu que s'ha de sentir honrat, ja que podrà morir a mans de les armes que van crear el món. De sobte, però, es veu com una ombra para el cop en sec i impedeix que el Ruffy mori. Es tracta del Gavan, qui somriu i mira cara a cara, ull a Imo. Anunciant-nos així que pel final del capítol, que la setmana que ve no hi haurà capítol del manga, per tant, no sé si tenen convidat o què, però capítol del manga segur que no. Què tal? Com heu vist aquest final? Jo no he pogut veure el final. Per què no? Por los ha huevos passat? que se colgaba el Gabán. Bueno, ja, és que el Gavan se la treu aquí. Aquí se ven dos pilotes. Sí. A veure, abans que res, comentar tema armes. Imo ens ha anunciat una cosa molt guai, al final és nova info que nosaltres no teníem. I és que ell és capaç de aquestes armes com canviar-les o revestir-les del seu propi haki i donar-los a les seves famílies. Sembla que cada família fundadora del govern mundial té la seva pròpia arma, que són les que ha estat utilitzant Imo. I què passa? Que a mi em sembla curiós el nom d'algunes d'aquestes armes, perquè realment tenen més rellevància amb mitologia o creences o fins i tot històries del món real nostre que no pas dins el món de One Piece. Per exemple, quan ha dit la lança de Longinus, la lança de Longinus, és una llança que es va utilitzar per comprovar en el cos de Jesucrist, a la Bíblia es diu que va haver-hi un soldat que es deia Longinus, que va clavar una llança per comprovar si el cos de Jesucrist seguia viu o no, i li va sortir sang i aigua, això segur que molts ho recordareu. Però és que també s'han utilitzat en altres obres, per exemple, a mi em recorda molt a Evangelion, que hi ha la lança de Longinus, hi ha la lança de Cassius, diferents llances que formen la divinitat. Doncs m'ha semblat curiós. Després veiem, per exemple, que mencionen una arma que es diu Muramasa, que forma part d'un espadatxí japonès. Per tant, doncs, sembla ser que Oda s'ha basat molt en mitologies i creences i històries del món real per utilitzar-les. I, no sé, em sobta que hi hagi algunes que us diguin com espasa de la ira, espasa del no-res, espasa del caos, i després hi hagi una que hem vist abans, que és l'espasa del déu del mar. No sé, resulta curiós. A mi m'agradaria saber més història, que algú li preguntés a Oda per què passa d'aquestes armes, no? I al final, òbviament, sabrem que cada arma l'ha donat a un país diferent, l'ha donat una família reial i són els que formen els dracs celestials. No? Al final són 19 reis que van donar aquestes armes i són les que estan plantades davant del tron 8. Però, no sé, a mi em sembla curiós la decisió d'Oda de posar-li aquest nom. També veiem que el Zoro i el Sanji estan una mica en perill, però jo crec que tot i utilitzar armes sagrades d'aquest estil, el Zoro i en Sanji tindran força suficient com per vèncer-los. Bueno, l'únic problema que tenen, el Sanji i el Zoro és que el Killingham i el Summers estan... Bueno, porten la caputxa, o en teoria porten la caputxa que és l'arc que Tinilim, i això els dona molt poder. Sí, els he donat més força, però jo crec que podran amb ell. A veure, sí, podran cadascú amb ells. Després, tema final. Tema Gavan. Brutal, jo no m'ho esperava, la veritat, que sortís a defensar el Ruffy. Al final, el Ruffy, doncs, veiem que li han defensat, que li han parat un cop els dos membres més forts dels Pirates Roger, traient el Roger, no? Tenim
el Rayleigh, que el va salvar del Kizaru, i ara el Gavan, que el salva del propi Imo. Per tant, podríem dir que el Gavan està una mica per sobre, no? De moment. Home, s'ha de dir que el Gavan actualment considero que és més fort que el Luffy. Actualment, ara mateix. Temporalment sí. Temporalment sí. Bueno, perquè ara estan bé i tot això li passarà com el Roger, el Garp. El Garp pues, va tindre l'enfrontament allà a Nigashima. No, Nigashima no, El Garp? No, a Hachinosu. a Hachinosu. Va tindre l'enfrontament però no va poder durar gaire perquè clarament l'edat pues, te fatiga molt. Sí. I ell és molt fort, el problema és l'edat, que no durarà gaire. Però igualment no sé, jo crec que el Gavan aquí no ha vingut a barallar, sinó que ha vingut a salvar momentàniament el Ruffy, i fins i tot podem pensar que ens pot donar una mica d'informació. T'imagines ara que ell m'ho comenci a dir tu ets el Gavan, el que va arribar a Laugh-Tale com a membre de les pirates d'en Roger, no sé què, que ens trigui una informació que ens descol·loca totalment. A mi em molaria. Que he vist, que t'imagines que li pregunti què vas veure ja a Laugh-Tale. No ho sé, no ho sé. L'Im jo crec que no deu saber on està la IA aquella, la de Laugh-Tale. No ho sé, la veritat. Perquè si ho hagués sapigut, jo crec que quan haguessin arribat els pirates de Roger, jo crec que aquella hagués estat destruïda. També pensa que Imo no pot anar gaire temps lluny de Marijoa. Per tant, no crec, a no ser que hagin arribat els cavallers celestials allà, que un cavaller celestial sigui el guanyador del One Piece, no? Que sigui el rei dels pirates, que no crec, perquè veient com són, dubto que es posessin al nivell dels pirates, no? Llavors sí que és veritat que estranyaria molt. Però bé, a veure, amb teories que havíem dit que podrien passar en el següent episodi. Que, Chopper, digues. El que comentava abans. Sí. Mira, entenc que amb el Gear 5 el Ruffy no és directament és com un reflexe del Joy Boy, no? Per així dir-ho. Ell guanya el poder de Nika, no? Que té la fruita de Nika. Ell es torna com Déu del Sol. T'imagines? Quan arriba en un punt molt crític que ja ni el Gear 5, Potamei, fa com el Greninja Dash es fusiona amb el Joy Boy de veritat, tot i que estigui mort, i li fot la païssa del segle a l'Im? Jo havia pensat una cosa encara més per sobre. O sigui, què et semblaria? Al final hem vist com el Ruffy ha mort altres cops, i cada cop que ha mort es desperta un nou poder amb ell. Al final, ell se lliura i el controlen els tambors de la lliberació. T'imagines ara que el Ruffy torna a morir i desperta el poder que va despertar Joy Boy llavors i sent com un canvi? Ruffy, ja has donat el que has pogut amb el teu cos, ara anem a despertar el poder de l'ànima, el poder del dimoni que tenies dins. Ostres! I surti el nou poder de Joy Boy, que sigui com el propi Nika qui governa el cos d'en Ruffy. I que sigui la pròpia ànima. I comenci a sonar tambors, que sigui la contrapart d'Imo. Perquè Imo hem vist que aquesta espasa que té xucla l'energia vital, però que ara tinguem una contrapart, que sigui el déu del sol, ja sabeu que al final el sol alimenta les plantes, alimenta la vegetació, és el que dona energia, és el que dona vida. Doncs molaria molt que sortís ara el déu del sol pròpiament, que sigués la pròpia fruita, qui agafés la pròpia ànima del Ruffy, no? Que despertés el dimoni que porta dins i demostrés quin és el poder que té. És que veu que les fruites mitològiques tenen consciència pròpia. Exacte. Hòstia, doncs no és dolenta, No és dolenta. A mi que hi hagués com... És que no sé, al final, cada cop que ha mort el Ruffy hem vist això. El Ruffy, per exemple, a Wano, quan va morir a Nigashima, van començar a sonar els tambors de la lliberació, van veure com el poder aquest del déu del sol s'anava apropiant del seu cos. Llavors, clar, jo crec que encara no l'ha despertat i això seria un altre punt d'inflexió per fer-ho.
O sigui, la gent moltes vegades diran és que a Luffy li donen power-ups etats del cul. No. No, i el que passa és que el Ruffy jo crec que quan ha demostrat el seu veritable poder sempre ha estat per deslliurar algú, vale? Per donar llibertat a un poble, per donar llibertat a certes persones, fins i tot a ell mateix. I aquí jo crec que estem un altre cop en el punt aquest de donar llibertat. Veiem que ell està apressat, l'han apunyalat, l'han deixat col·locat, empunyalat amb una branca d'un arbre. Llavors seria molt guai, jo crec que seria molt icònic que ara el Ruffy doncs, tornés a deslliurar-se. Al final és això, ell és el guerrer de la llibertat. No sé, la veritat que em sembla que Oda està jugant molt amb aquests significats i sembla que serà com continua aquest capítol. No ho sé, ja ho anirem veient. Dit això, teniu alguna cosa més a comentar del capítol? No. Chopper? Jo no tinc res més a comentar. Doncs, a veure, teniu alguna funa o alguna cosa? No. Jo crec que la funa ja l'he deixat suficient abans quan he parlat de la rebenta. No he parlat malament, però jo crec que se poden anar una mica a prendre pel sac. Doncs llavors només queda dir quin serà el títol del capítol, del podcast. Teniu algun pensat? Jo Tenia un però se m'ha oblidat. A veure si el recordo. Mare meva. Aviam, Franqui, tu quin tenies? Havia pensat amb el xiste del gavant de les pilotes. Mare meva, no. No, sisplau, no. Los huevos de acero del gavant. No. Jo he pensat que sigui l'arsenal d'Aim i que surtin les armes de tot el tron 8. Perquè, bàsicament, en aquest capítol ens ha ensenyat tot l'arsenal d'armes. Sembla que l'Im estigui jugant a Call of Duty. Mare meva, té més armes i s'ha de muntar un armari que sigui igual que Elbaf. Arsenal del regne antic. No, regne antic tampoc, en tot cas del món antic, Hòstia, perquè de la Unió dels Nou Regnes. M'acabes de donar una idea. A veure, L'armari de l'Im. sí, no? I fiquem a Im, que surt de l'armari i va al Pride Barcelona. No, perquè arma, doncs... Mare meva. Quin voteu? L'arma del regne antic. Jo ficaria l'arsenal de... El regne antic. Perquè és que tampoc és un regne antic. No és un regne antic. Són 19 regnes que s'uneixen. M'entens? Sí, al final són 19 països que s'uneixen per fer el govern mundial. Sí, però ara mateix és l'arsenal de l'Im. Sí, per això jo he dit l'arsenal d'Im. És el títol que he portat. Vinga, Pol, et donem el vot, vinga. Vamos, celebra't. Li dius a en Llesques que li porta un altre d'avantatge. Ara ho poso pel grup. No. Deixa'l. Millor a poc a poc, en silenci, que no s'entén. Exacte. I dit això, alguna persona vol comentar alguna cosa més? Ja que aquesta setmana no han tingut comentaris. No. Per cert, molta gent ha vist el capítol de la setmana passada amb l'Ivan Cánovas. Jo crec que està molt guai comentar això. Va ser molt guai. Sí, ens ho vam passar molt i molt bé. La veritat que crec que tothom hauria d'escoltar-lo perquè s'ho passaria molt bé. I ja està, no? Realment van vist bona acollida. Sí que és veritat que us animo molt a comentar el que vulgueu al programa, perquè jo crec que al final també llegirem els comentaris i ens ho passarem molt bé. I ja està. Res més a dir. La veritat que la setmana que ve portarem segurament un convidat i ja veureu qui és, perquè jo, sé més o menys qui pot ser el convidat que tenim muntat. És el... Sense desvelar res, és el que havia de vindre l'altra setmana o...? Ho puc deixar a l'aire, però sí. Vale. Sí. I bé, algú més vol aportar una cosa abans d'acabar? No, jo per la meva part ja estic.
Luffy ha acabat com un colador. No, sí... I espera't el que li falta. I espera't el que li falta. I parlant d'això, bueno, el que hem comentat abans, que suposo que heu comentat, o el que m'has dit que ho havíeu comentat, això me recorda molt quan el crocodile atravessa el Luffy. Sí, és que realment té moltes coses a veure amb Arabasta. Al final també hem vist que el Luffy va conèixer abans a la família reial i venen per deslliurar un país, més o menys. Al final veiem que ell oprimeix aquest país, al igual que el Crocodile, no? Amb Arabasta. El Luffy se confia i Sí. li foten la travessada. Sí, sempre. Sempre. Doncs, Nakamas, deixarem el capítol per aquí. La veritat que ha estat una mica curt i concís, però jo crec que hem dit forces coses guais, hem dit força info a més del capítol, que us ha pogut obrir una mica de vent. Hem dit teories, hem comentat moltes coses. I Nakamas, res més a dir. Ens veiem la setmana que ve, ja sabeu, amb un altre capítol. Adeu! Adéu. Des de la veu dels Nakama, agrair al Jerry Brown, guanyador de la Gala Pirata 2023 com a millor artista musical, per ser la nostra banda sonora. Mentre el foc segueixi viu, ens retrobarem. Pas a pas tots junts canviarem el món, mentre anem obrint camí.